Hola a tots, avui us llegiré un petit relat que vaig trobar fa unes setmanes enrere en el llibre que estic llegint del Josep Iborra, que és un assaig de pensament filosòfic, correspondència amb el seu amic Josep García Richard i uns assajos sobre les seves lectures de Montaigne, de Michel de Montaigne, però que bé, puntualment m'he trobat un parell de relats, un ja el vaig llegir fa unes setmanes endarrere, que era Ponat en tamboret, sobre la barra d'un bar, i aquest altre que m'ha agradat molt. I és un relat, a veure, és com d'autoficció, perquè per mi em sembla com si ell relatés la seva pròpia mort a través vista des dels ulls del seu fill, d'un fill seu, o la mort d'un escriptor vista des dels ulls del seu fill. Llavors, és un relat, és que a mi té una veu que m'agrada molt com a relatista, ja ho he dit altres vegades, que m'hauria agradat que desenvolupés més aquest vessant seu, i bé, us el llegiré perquè penso que val molt la pena, aquesta veu que té tan íntima, i com es veia ell mateix, no? Com si girés la vista i com es veia ell com a escriptor, o com van quedar les coses o com quedarien després de la seva mort. I diu així: aviat farà un mes que va morir mon pare. Ara resto sol a la casa amb la meva germana. Ella va per la casa silenciosa com una ombra. Fa les feines necessàries a la casa i jo em passo les hores senceres en allò que va ser el despatx de mon pare. Les parets plenes de llibres. El silenci feixuc s'ha instal·lat a la cambra. Passo revista a les coses amb els ulls. També elles, sembla, han mort en certa manera. Tot resta més quiet i silenciós que mai. Moltes hores de lectura i treball ha passat mon pare en aquest despatx. I ha pensat, escrit, somiat, conversat amb gent i amb mi. Sobretot amb mi. Li agradava contar-me coses, explicar-me coses, excitar la meva curiositat. S'aixecava innombrables voltes al seient per treure i obrir un llibre i llegir-hi uns mots. Després un altre i un altre. La seva conversa es trencava rítmicament amb nombroses referències a passatges de llibres. La seva veu grossa, una mica monòtona, omplia l'estança. Jo no acabava de comprendre prou bé la seva fam de veritat, però sempre acabava igual. Tancava l'últim llibre amb un cop sec, com si volgués soterrar un altre assaig d'arribar a la veritat que l'obsessionava. No era possible arribar-hi. Després s'aixecava, cercava alguna cosa que mai no trobava i em feia alguna broma. I vés-te'n, deia invariablement. Jo m'havia acostumat a aquestes sessions d'amable tertúlia. M'hi havia resignat, ho dic sincerament. Jo l'admirava, això sí. De tant en tant deia alguna cosa que circulava pel meu cervell i s'instal·lava. Però moltes coses les deixava córrer. Els seus papers escrits no em temptaven mai la curiositat. Em pensava que tot això ja m'ho havia contat. Amb la meva germana parlo poc. Ens creuem per la casa sense dir-nos res. Mengem en silenci. Ella està molt afectada. A mi, però, no és la seva mort el que m'ha afectat. Preferiria que ell no m'hagués parlat. No puc evitar la sensació d'alguna cosa grotesca que va associada a la seva mort. Em roda la seva frase pel cap. La he tinc ficada i em resulta penós.